iniciem la celebració dels 40 anys de la Fundació General de la Universitat de València. Així que, en nom de l'Orquestra de la Universitat, que forma part també d'aquest projecte, d'aquest equip, volem iniciar donant la felicitació a tota la universitat i a la Fundació en un xocotet regal, una peça per acabar aquesta nit tan màgica. Moltíssimes gràcies i bon estiu.